nostres, s'ha comentat ja aquí, no? Per desgràcia, predomina molt l'individualisme i la manca de cultura participativa i associativa, però precisament per això pensem que més que mai cal posar en valor el paper dels ciutadans i les ciutadanes compromesos, de totes aquelles persones amb ètica, amb valors, que es comprometen a la societat a través de les entitats. I per tant, en aquest sentit, us he de dir que des de les administracions públiques d'alguna manera tenim l'exigència de fomentar i recolzar encara molt més del que hem fet fins ara el moviment associatiu, que pensem que és clau en la vertebració d'una societat democràtica com és la nostra. Des de l'Ajuntament de Terrassa, tradicionalment ho hem fet i ara, gràcies a jornades com aquesta i també gràcies als debats i al nou pla estratègic que estem acabant d'enllestir, doncs ho intensificarem encara molt més. Precisament el pla estratègic hi ha un àmbit molt potent que fa referència a les entitats, hi ha 36 accions concretes que recolzen i fomenten encara més l'associació. Per tant, calen més jornades formatives i de trobada com aquesta, i us he de dir que les farem. Cal que es visualitzi molt més el teixit associatiu de la ciutat, i ho farem. Cal incentivar la participació encara més dels ciutadans i ciutadanes en les entitats, i ho farem. Cal impulsar molt més el treball transversal i comunitari, i ho farem també. Cal intensificar l'ús de les noves tecnologies per millorar la gestió i l'organització de les entitats, i ho farem. I cal també enfortir el teixit associatiu perquè guanyi en autonomia, i ho farem.